Sí, doncs moltíssimes gràcies, com cada mes, per estar aquí, no? Per poder donar les explicacions oportunes en quant a les declaracions institucionals que es presenten per diferents grups i que els diferents grups també donem recolzament o no, no? En el sentit de les nostres mateixes propostes i lluites. En primer lloc, des del grup municipal d'En Comú Podem Mataró, hem donat suport a la declaració institucional sobre la gratuïtat o sobre la proposta, no? del P2 impulsada per la Generalitat de Catalunya. No? Com bé sabeu, des del nostre grup parlamentari, no? sobretot ha sigut una lluita, no? de que la universalització, no? de l'escolarització del 0 a 3 anys. No? Per tant, en primer lloc, volem dir que celebrem, no? com no pot ser d'una altra manera, que la Generalitat hagi pres una decisió en relació a aquest tema. No? Però també és cert, no? que crec que des dels municipis, no? hem de intentar lluitar o intentar, no? que d'alguna manera les mancances, no? que es posen sobre la taula a nivell municipal, doncs siguin exigides, no? per part de cadascun dels grups municipals. No? En aquest sentit, des del nostre grup fem un reconeixement, no? sobretot aquesta decisió, però entenem que els costos, per exemple, no? que la Generalitat ha interposat sobre la taula per tot aquest tema de les places no són suficients com per garantir, no? la gratuïtat de tota i cadascuna de les places de P2. No? Per una altra banda, com bé sabeu, també des del nostre grup també treballem, no? per una educació totalment inclusiva, no? a les escoles bressol. No? Per tant, entenem, no? Que el que significa de tots aquests costos per part de la Generalitat, no? la no comptablement parlant del que això implica, no? Té en compte només les hores lectives, no? dels nostres nens. No? Però entenem que hi ha altres espais, no? com l'espai d'acollida, l'espai de menjador, no? l'espai d'extraescolars, que en formen part també d'aquesta cohesió social, no? que necessitem a través de l'educació. No? Aquests costos no estan contemplats, no? en aquesta gratuïtat que la Generalitat de Catalunya doncs, posa sobre de la taula. No? I per altra banda, també jo crec que per el camí a recórrer és exigir la universalitat, no? des dels 0 fins als 3 anys, no? tenint en compte totes aquestes qüestions, no? que no només són hores lectives, que s'han de contemplar tots els costos del que implica la cohesió social, no? i la compatibilització de l'educació dels menors, sobretot amb la compatibilització de les jornades horàries del món laboral del pare i mare. No? Jo crec que són diverses qüestions i que des del nostre grup municipal exigirem a tots els nivells, no? com bé sabeu, doncs a la Generalitat de Catalunya. No? Per una altra banda, hem donat el nostre vot favorable, encara que no ha sortit la declaració, a la moció presentada per al tema de l'espionatge, no? del català gay. No? Però també és ben cert, no? Que des d'ahir mateix també vam tenir notícies, no? amb certesa de tot el que està passant, encara no ho sabem, però hem tingut notícia de que no només és a nivell de la Generalitat, sinó també a nivell de l'Estat. No? Des del nostre grup considerem que una democràcia no pot construir-se a través de l'espionatge, per una banda, no? i que el que no podem fer és normalitzar ni justificar el que està passant. No? Llavors considerem que hem d'exigir, no? a l'òrgan competent en tots els estaments administratius la investigació, no? perquè considerem que la nostra democràcia doncs, està en jaque, no? i això és el que no es pot permetre. Si més no, també la confiança de la ciutadania, no? en relació a les institucions. Per tant, és la democràcia la que tenim en joc. I per una altra banda, ens vam abstenir, no? a la declaració institucional que formalitzava el grup municipal de Ciutadans en el sentit de solucionar els problemes de desplaçament, no? de Mataró a Barcelona, de les nostres ciutadans, amb un simple motiu. No? Estem d'acord totalment el que es demana, no? que s'interposi, que s'ampliïn les horaris, les línies i tot el que faci falta, però també és cert que l'exposició, el raonament que fa el grup de ciutadans, que no ens ha sorprès, no? és potenciar d'alguna manera el vehicle privat, no? Des del nostre grup municipal, no? és una reivindicació que les nostres polítiques en mobilitat i en sostenibilitat no passa per prioritzar el vehicle, sinó per potenciar, no? i pressupostar, no? tot l'àmbit i desplegar tot l'àmbit del transport públic, no? per fer-lo més eficaç i eficient. Llavors, per això és la nostra abstenció. Estem totalment d'acord, no? en la majoria de les peticions, perquè mentrestant la nostra ciutadania s'ha de poder desplaçar amb garanties, no? i que tot el que vulgui arribar, doncs que es posin tots els mitjans. Gràcies.
Sí, efectivament, no, en primer, no, el sentit és la Generalitat, no, el que fa és com una publicació del P2 serà gratuït, no, d'alguna manera. És cert que el cost real, no, des, això és un pacte des de fa molts anys, no, s'ha cobert d'alguna manera de tres maneres, no, el cost. I és mitjançant la família, no? Un terç per la família, un terç per la Generalitat i un terç pels municipis. No? Llavors, el que fa ara és, no només té present, no, a nivell econòmic, per exemple, paga 1.600 euros per plaça i fa uns anys eren 1.800 euros, per no dir que fa anys que no ho pagava. No? Però el cost era, llavors, si d'alguna manera va minvant econòmicament el cost real de les places que poden arribar a molts ajuntaments, entre el cost total, entre 4.000 i 7.000, depèn del municipi, que cadascú, cada municipi té la seva casuística, si a això li sumem tots els extras que formen part de l'equació social, no? D'extras que poden tenir els nens i les nenes a l'escola Bressol, doncs considerem que no cobreix. És a dir, la Generalitat el que fa és obrir una mesura, no? Però en veritat el que està dient és els municipis, vosaltres, ja veureu com us ho feu. No? Llavors, jo crec que la Generalitat ha de quantificar els costos reals sempre sota la base de la universalitat i la cohesió social. Clar, bueno, és una de les mesures que jo crec que des de que la majoria de nosaltres, jo no sé si havíem nascut, no? Però és una mesura que sempre, d'alguna manera, s'ha anat dient. No? Sí que és cert que encara no han hagut, sembla ser, experts, no? Que diguin quina és la necessitat real de poder desplaçar, no? I nosaltres també, com a grup, ja no només municipal, sinó com a grup polític, no? Amb més grups i companys del Maresme, no? I alhora a nivell de Catalunya, doncs estem ara en un moment de període de debatre, no? Precisament les diverses línies, que una és aquestes. A dia d'avui nosaltres diem que, encara que no està previst i sembla ser que ni l'Estat, etc etc, estem parlant de 50 anys vista, jo crec que és una de les eines o una de les qüestions que s'hauria d'analitzar, no? Pel bé de la nostra ciutat, sobretot. Per tant, és una mesura que està sobre la taula, sobre el nostre partit, i sempre hem sigut partidaris com a idea, no? Abans d'analitzar la situació del desplaçament.